Aquest és el segon objectiu del detector d'obstacles i hem muntat aquí un semàfor que ens indicaria si anem pel bon camí o anem pel mal camí. Llavors hauríem de programar amb un altre també sensor que girés a l'esquerra o a la dreta. D'acord? Aquí només ens indica el camí correcte. I quin és el camí correcte? Doncs aquest carrer marcat amb negre. A la que anem pel camí negre correcte, cap problema. En el moment que agafa el blanc ens diu que anem malament, llavors amb una altra subrutina hauríem de fer entrar el motor cap al camí correcte. D'acord? Si se'n va cap a la dreta, el mateix ens indica que el camí no és correcte. D'acord? Bé, una apreciació. El que he fet servir és una cinta americana i és una mica brillant i això fa que a vegades, veieu, falla una mica. D'acord? Heu de mantenir una distància d'un parell de dits, llavors no acostuma a fallar. D'acord? Si, tot i estant damunt del negre, el movem i l'apropem massa, a vegades falla perquè reflecteix la llum com si fos el blanc. Això no passaria si tinguéssim una cinta americana negra completament mat, que no fos brillant. D'acord? Se'n va del camí, correcte camí, se'n va del camí, i així podríem programar amb dos sensors, una a cada banda, podríem controlar que tots dos estiguessin al camí negre, correcte, llavors el cotxe tiraria recte. Si un del dit esquerre, aquest d'aquí, detectés blanc, automàticament el motor del cotxe que faria? Girar cap a la dreta, sentit contrari. Si per contra el sensor aquest de la dreta està en el blanc, què faria? Obligaríem el motor a girar i d'aquesta manera mantindríem els dos sensors negres i tiraria pel camí correcte. Així és com es fa un sigalínies que diuen, un cotxe que segueixi una línia que evidentment pot ser curva i dibuixar les formes que siguin.